Benvinguts a Lanzarote, l'illa volcànica de les Canàries per excel·lència. Des de Recife, la capital, començarem una ruta que ens descobrirà les atraccions principals de l'illa. Abans, però, descobrim la badia de Recife, que és una bona estampa del caràcter mariner de la ciutat. Els aborígens canaris van assentar-se a la vora d'aquesta badia per resguardar-se de les corrents oceàniques fins convertir-la en el principal port de l'illa. De fet, va ser tal que Recife va arrabatar la capitalitat de l'illa a Teguise, un poble de l'interior, al 1874. 300 anys abans es va aixecar aquesta fortalesa, el Castillo de Sant Gabriel, per plantar cara als atacs pirates. Per accedir al castell hauràs de passar pel pont de pedra batejat com el Puente de les Boles per les dues boles que el coronen. Anteriorment, en aquest illot s'hi va construir una fortalesa de fusta, que en només 10 anys va ser incendiada per un atac pirata. Per això, popularment, tothom el coneix com el Quemado. Molt a prop s'hi aixeca des del 1798 l'església de Sant Ginés. 70 anys després es va tenir que tancar degut al seu estat ruïnós, fins que finalment, a la dècada dels 80 del segle passat, es va enfonsar una part del sostre. Aleshores és quan s'inicia un procés de restauració. Ara l'església llueix en bon estat i està oberta cada dia de l'any. Sortim de Recife i dirigim-nos al nord per veure Los Jameos del Agua. És un tub volcànic produït per l'erupció del volcà de la Corona. Aquest espai ja era popularment conegut, però es trobava abandonat, i és quan entra en joc César Manrique, un artista lanzaroteny. Ell va dissenyar, acondicionar l'espai i introduir-hi vegetació, al 1966. Al llac natural de l'interior del tub hi viu el cangrejo ciego o jameito, un cranc adaptat a la vida cavernícola que només es troba en aquest indret del món. És per això que es demana respectar al màxim aquest espai i conservar-ne la biodiversitat. Manrique també va dissenyar el Jameo Chico, que és una piscina artificial a la part exterior del tub volcànic. A poca distància de Los Jameos trobem la Cueva de los Verdes, que al igual que Los Jameos és un tub volcànic. Per aquí dins circulaven els rius de lava que han deixat un entramat de passadissos subterranis de quasi 8 quilòmetres de longitud. Endins de les galeries, que estan superposades i interconnectades, s'hi descobreix les sales naturals i llacs interiors per un recorregut d'1 quilòmetre. La visita és guiada. I de sota terra pugem a un dels punts més alts de l'illa. El mirador del Río us permetrà tenir les vistes més espectaculars del viatge. Just davant seu, l'illa de la Graciosa, al nord de Lanzarote, amb el seu port i petit poblet, Caleta de Sebo, amb poc més de 700 habitants. El mirador es troba a 479 metres d'alçada. Compta amb un passadís exterior que permet fer un curt passeig des de les alçades. També hi ha un bar amb un finestral panoràmic impressionant. És el moment d'endinsar-nos al Parc Nacional del Timanfaya, a la banda oest de l'illa. Està prohibit accedir-hi en vehicle privat, pel que només podreu veure'l mitjançant les guagues que surten cada pocs minuts des de l'accés del parc. La ruta és coneguda com les Muntanyes del Fuego. Són 25 cràters que al 1730 van formar un mar de lava i no van cessar l'activitat durant 6 anys. El bus us portarà un recorregut de 14 quilòmetres des on veureu aquest paisatge abrupte i esglaiador. Cràters vermells, mars de lava que sembla transportar-te a la superfície lunar. Un paisatge on pocs llocs del món recullen tanta energia latent i adormida. Els volcans del Timanfaya estan adormits, però a dins seu encara tenen molta energia. De fet, els guies us mostraran la força que flueix de sota terra provocant petits geysers i observant com una bala de palla crema sola amb l'escalfor del subsol. De fet, s'aprofita aquest calor per rostir els pollastres del restaurant. Realment, es desprèn molta calor. Una altra de les atraccions del Timanfaya és fer una ruta a camell. Com sempre, us animem a evitar aquest tipus d'activitats que exploten els animals, però hem trobat curiós veure'ls de tan a prop. El Jardín de Cactus és novament una obra de César Manrique. Conté més de 4.500 exemplars de cactus de 500 espècies provenents dels 5 continents. El jardí ha estat premiat internacionalment per un comitè de científics i està considerat un dels jardins de cactus més importants del món. Manrique aconsegueix novament un magnífic encaix entre arquitectura i flora, mantenint el binomi entre art i natura. Va ser inaugurat el 1990 i construït sobre una antiga pedrera volcànica abandonada o, com s'anomena aquí, una rofera. D'aquí s'extreia la pedra i la cendra volcànica que es feia servir per cobrir les terres de cultiu de l'illa.
No hi ha un recorregut tancat i no s'ha de fer una visita guiada, pel que us podeu deixar endur per vosaltres mateixos i anar descobrint la bellesa de cada racó. La platja de Famara és la més extensa i esplèndida de Lanzarote. Té una llargada de quasi 6 quilòmetres i es troba situada dins el Parc Natural de l'Arxipèlag de Chinijo, de 700 quilòmetres quadrats. L'impressionant platja és de sorra daurada i les seves aigües acostumen a estar sempre enfurismades. De fons veureu la illa de la Graciosa. Al costat hi ha la Caleta de Famara, un poble mariner conegut pels surfers. Aquí hi ha moltes botigues des d'on podràs llogar tot l'equip necessari per surcar les onades de l'Atlàntic. La grita volcànica és una esquerda volcànica formada per una erupció de fa més de 10.000 anys. La principal atracció és que pots caminar per dins de la pròpia esquerda i contemplar la seva bellesa in situ. No és un lloc massa conegut, ni apareix a totes les guies turístiques clàssiques i tampoc no hi ha indicacions per arribar-hi, així que informa't bé d'on es troba, però sobretot respecta l'espai. Té un gran valor geològic i natural. Playa Blanca és un poblet del sud de l'illa molt popular turísticament, sobretot a la dècada de 1970. És conegut pel seu clima càlid i assolellat durant tot l'any. El seu port esportiu està ple de restaurants i botigues on passar una bona estona. Aquest poble us pot fer de camp base per visitar tot el sud de l'illa. La Jeria és una regió del sud de Lanzarote que es caracteritza per la producció de vins. El seu terreny volcànic i clima sec i càlid permeten fer vins dolços de gran qualitat. El problema és el fort vent que hi colpeja habitualment. Per això els ceps es planten dins uns forats i es protegeixen de roques per evitar que el vent els faci malbé. A més, cal tenir en compte una bona distribució de les plantes, medint la distància entre elles i la direcció més adequada perquè creixin fortes i sanes. I això, juntament amb les muntanyes volcàniques, és el que fa aquesta regió tan especial. Teguise va ser la primera capital de l'illa abans que Arrecife se l'apropiés al segle XIX. Es troba al centre de l'illa i actualment hi viuen uns 23.500 habitants. Al centre del casc històric, la villa de Teguise, trobareu l'església Nuestra Senyora de Guadalupe i els seus característics edificis de planta baixa totalment blancs per fora. Si podeu, us recomanem que aneu al seu mercadillo que celebra cada diumenge al matí. Una petita ciutat sempre molt animada, plena de botigues d'artesania i petits restaurants tradicionals. Tornant cap a la costa, visitareu Los Hervideros. Es tracta d'un conjunt de coves i formacions rocoses modelades per l'acció del mar i dels vents. Les coves es van formar a causa de les erupcions volcàniques a l'illa. A l'interior de les coves hi ha aigües que es mouen amb força, cosa que dona a aquest lloc el seu nom, Hervidero. Aquest és un lloc molt popular per fer excursions i passejades, ja que ofereix unes vistes imponents i paisatges únics. Des del Mirador de les Nieves es pot veure una panoràmica espectacular de l'illa. Aquest mirador es troba a la muntanya més alta de Lanzarote, el Pico de Famara, a 671 metres per sobre del nivell del mar. Des del mirador es pot veure tota la costa de l'illa, així com la ciutat de Teguise i altres poblets de l'illa. També es poden veure altres platges del nord de Lanzarote, com la platja de Famara. Ara, agafeu-vos fort, sol fer molt vent degut a la seva alçada. Si podeu, eviteu anar-hi en dies molt ventosos. La ciutat estratificada és el resultat de l'activitat volcànica que va tenir lloc a l'illa fa milions d'anys. Els volcans de Lanzarote van produir grans quantitats de lava i cendres i, en refredar-se i solidificar-se, van crear aquestes formacions estratificades tan inusuals. Tot i que es poden veure en altres llocs de l'illa, com per exemple el parc del Timanfaya, en aquest punt se n'hi concentren moltes en formes molt curioses i pintoresques, recreant com un poble fantasma fet per la natura. Un altre dels punts meravellosos que ofereix Lanzarote és el Lago Verde o de los Clicos. És un petit llac d'aigua salada de color verd esmeralda que es troba enmig d'una platja al sud-oest de l'illa. El color verd de l'aigua és degut a la gran presència de microorganismes i d'algues que neixen gràcies als nutrients que té l'aigua i que són aportats pels minerals emanats per les erupcions volcàniques. Així que està totalment prohibit entrar al llac i s'ha de protegir el seu ecosistema molt fràgil. I finalment les salines, d'aquí s'extreu la sal gemma, molt apreciada per la seva qualitat i sabor. Es poden visitar per conèixer el procés de producció de la sal.